La major part d'escultures de Miró es basen en un acoplament d'objectes diversos. La forma o la utilitat d'aquests objectes funcionen com a metàfores dins el particular món de l'artista. Em sento atret per una força magnètica vers un objecte sense cap mena de premeditació. I en acabat em sento atret vers un altre objecte que s'ajunta amb el primer i que, en establir-hi contacte, provoca un xoc poètic. Només faig servir els objectes que trobo. Els aplego tots al meu taller, que és molt gran. Poso els objectes tot al voltant, per terra, i en trio aquell o aquell altre. Me joco uns quants i de vegades aprofito elements d'altres escultures. Una escultura s'ha d'adreçar a l'aire lliure, en plena natura. Cal que l'escultura es confongui amb les muntanyes, amb els arbres, amb les pedres. No trec mai les escultures de dibuixos, sinó directament dels objectes. Mai no les dibuixo per endavant. Només faig que acoblar els objectes. A l'inici, una força inexplicable atreu Miró cap a un objecte. L'objecte és l'origen, la matèria a partir de la qual neix la idea d'una escultura. Miró el transforma. L'objecte pren vida i esdevé una cara, un cos o un personatge.